A molts de nosaltres ens agradaria poder viatjar al passat amb una màquina del temps, oi? Mentre esperem que la inventin, tenim un mètode gairebé igual d'efectiu per immergir-nos en l'ambient d'èpoques passades. La literatura. Avui viatjarem a les terres catalanes de fa 800 anys a través de les obres literàries que els autors d'aquella època van crear i que ens han arribat fins als nostres dies. Llibres que parlen de cavallers, de reis, de conquestes militars i de conquestes amoroses. Històries que són veritat, encara que semblin mentida, històries que són mentida, encara que semblin de veritat. Esteu preparats per aquest viatge a través de les lletres i el temps? Doncs som-hi. Ja som a l'edat mitjana. El català que es parlava en aquesta època sonava força diferent del català que parlem els que l'hem après al segle XX o XXI. Però el que és diferent no només és la llengua. L'organització social, la manera com funciona el món, tampoc s'assembla gaire a la que coneixem ara. Hi fem una passejada? Durant l'edat mitjana, el sistema socioeconòmic d'Europa era el feudalisme, una estructura basada en les relacions de vassallatge, en les quals s'establia un senyor que protegia els vassalls i uns vassalls que, a canvi, pagaven el senyor amb impostos o amb part de la collita. Hem dit en començar que a l'edat mitjana el català era molt diferent del que fem servir ara. A més, hi havia un fet molt curiós. La llengua veïna del català, per la part del nord, era l'occità, una llengua diferent però molt semblant a la nostra, que es va convertir en llengua de prestigi i que va ser la llengua que van fer servir durant molt de temps els poetes catalans a l'hora de compondre les obres. Els primers poetes catalans de l'edat mitjana no feien servir el català. Componien en occità. L'occità és una llengua romànica que es parlava i encara es parla, tot i que molt poc a Occitània. Aquesta regió mantenia uns lligams molt forts amb Catalunya i la seva llengua, que també s'anomena provençal, es va convertir en model i cànon per als poetes catalans del segle XII al XIV. Aquests poetes, que en aquell moment componien les obres perquè fossin cantades, s'anomenen trobadors. Si hai perdut mon saber, que apenas sai on m'estau, ni sai d'on ven ni on mau, ni què em fau le jornil ser, e soi dai tal captenenza que no vel ni pos dormir, ni em plai viu. En aquella època, els trobadors eren personatges molt populars, els famosos de l'època, vaja. Ho eren tant que fins i tot se n'escrivien biografies, que no necessàriament coincidien amb la realitat. Aquestes biografies s'anomenaven vides, i una de les més famoses va ser la vida del trobador Guillem de Cabestany. S'explica que Guillem de Cabestany es va enamorar d'una dama casada. Quan el marit ferotge i venjatiu va saber, el va fer matar i va fer que li portessin a casa el cap i el cor del trobador. El cor el va cuinar i el va fer menjar a la seva esposa, que va dir que era el millor àpat que havia fet mai. Quan el marit li va explicar que s'acabava de menjar, la dama no s'ho podia creure. I el marit li va ensenyar el cap tallat del trobador. La dona, quan va descobrir què havia passat, va replicar al seu marit que allò que li havia cuinat havia estat tan bo i tan insuperable que no tornaria a menjar res mai més,
El marit es va enfurismar, però la dama, abans que el marit la pogués obligar, es va llançar per la finestra. És impressionant, oi? Doncs ara que ja sabeu com va acabar Guillem de Cabestany, coneguem com eren les seves obres, amb quines paraules enamorava la dama i quins versos li van portar la fama i la mort. Mais no fos semblant que ho l'haig d'esperar, amor. Solats ni per jo i jant, ni plores per dolçor. Ben tenen son comand, amors que en mi comença. Mai en dos plàcers he cret, que tots deleis m'he fet. Deus he per sa valença. Els trobadors acostumaven a ser nobles instruïts i interessats per les lletres o professionals que vivien de la composició a la cort. Sovint recollien les seves obres en cançoners que després escampaven i recitaven els joglars, que eren els artistes ambulants que transmetien poesies líriques i cançons de gesta per les places dels pobles. La majoria de trobadors no eren joglars, tot i que alguns compaginaven tots dos oficis. Entre els trobadors catalans més notoris en trobem de les dues menes. Entre els trobadors catalans més importants en destaquem Guillem de Berguedà. Cerverí de Girona compaginava l'ofici de trobador amb el de joglar. I Ramon Vidal de Besalú, que també va ser joglar en la seva joventut, va ser autor a més d'un llibre d'instruccions per aprendre a compondre poesia. El va titular Les resors de trobar. La temàtica dels trobadors era diversa. Tant podien escriure un plany dedicat a la mort d'un amic o d'un protector, com un sirventès, en què polemitzaven amb algun altre autor o atacaven algun enemic. Però de tots els temes tractats pels trobadors, el més important és l'amorós, que expressaven amb la cançó, una composició lírica. El trobador se serveix del sistema feudal per cantar l'amor. Els seus poemes sempre van dedicats a una dama amb la qual manté una relació semblant a la de vassallatge. Ella és el seu senyor i li ha de ser fidel i protegir-la. Per això, moltes vegades l'anomena precisament senyor o midons, que vol dir literalment el meu senyor. Aquesta dona sempre està casada i per això el trobador ha d'anar en compte per no acabar com Guillem de Cabestany, perquè el marit de la dama, anomenat el Gilós, és a dir, el gelós, el pot descobrir. Per evitar-ho, el trobador dona un nom fals a la dama i aquest nom fals s'anomena senyal. El fet que els amors de què parlen els trobadors sempre tinguin a veure amb dames de la cort fa que d'aquest tipus de poesia se'n digui d'amor cortès. Amb el temps, el provençal que feien servir els poetes catalans cada cop contenia més catalanismes. Progressivament, els poetes van deixar d'escriure en provençal i van començar a escriure en català. Això sí, un català amb molts provençalismes, és a dir, amb moltes paraules i expressions calcades encara del provençal. Aquesta tendència va durar fins al segle XV, quan a València el focus cultural més important en llengua catalana en aquella època es va renovar i el català literari es va enfortir gràcies a figures com Ausiàs March. Però abans hi va haver alguns poetes que ja van començar el camí per aquesta renovació. El poeta valencià Jordi de Sant Jordi, tot i que va morir extraordinàriament jove, el 1424, quan encara no havia fet els 25 anys, va començar una renovació de la lírica catalana amb la introducció d'elements que poetes com Dan i Petrarca utilitzaven en la lírica italiana. Però el gran renovador de la poesia catalana medieval, el que realment va depurar
la llengua dels provençalismes que encara es notaven en Jordi de Sant Jordi i el que va marcar un abans i un després en la literatura en català de l'època va ser Ausiàs March. Ausiàs March va néixer a Gandia el 1397. Després d'una vida aventurera, en què va participar en diversos setges a Itàlia i en expedicions al nord d'Àfrica, es va retirar a les seves possessions, es va dedicar a escriure i va dur una vida irregular. Es va casar amb una germana de Joanot Martorell i es va barallar amb aquesta família per qüestions d'herència. Quan va quedar vidu, es va tornar a casar, tot i que no va tenir descendència en cap dels dos matrimonis. Va morir el 1459. Tot i que en les composicions d'Ausiàs March encara hi podem trobar alguns recursos propis de la literatura trobadoresca, com ara el fet d'amagar amb un senyal el nom de la dama a qui dirigia el poema, la llengua que feia servir en les seves composicions ja era un català pur, deslliurat de provençalismes. En aquest sentit, l'obra literària d'Ausiàs March té un gran valor, perquè va ser el primer que va trencar amb la tradició trobadoresca i va desenvolupar un estil nou i unes formes de fer poesia noves. A part de l'aportació formal, l'obra de March es caracteritza per expressar vivències personals molt relacionades amb la vida i l'estat d'ànim del poeta. Els temes principals eren l'amor i la mort. A part d'una gran quantitat de poemes amorosos, com Plena de seny i Llir entre cards, va escriure uns cants de mort i un cant espiritual. Veles e vents han mos desig complir, faent camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armar. Xaloc, Lavant, los deuen subvenir a blurs amics, lo grec i lo mitjorn, fent humils pregs al vent tramuntanal, que en son bufar lo sia parcial, e que tots cinc complesquen mon retorn. Tornem al principi del programa, o el que és el mateix, tornem al principi de la llengua, perquè fins ara hem vist quins són els orígens de la poesia en català, i ara ha arribat el moment de conèixer quines són, en el nostre llibre del temps, les primeres pàgines de prosa escrita en català. Si bé la llengua catalana estava plenament formada entre els segles X i XI, no trobem el primer text íntegrament escrit en català fins a mitjans i finals del segle XII. Són un recull de lleis anomenat Forum Judicum i un llibre de sermons religiosos que es coneix com les Homilies d'Organyà. Tot i això, es considera que l'autèntic pioner en l'ús escrit de la llengua catalana és el científic i filòsof mallorquí Ramon Llull. Ramon Llull va ser el primer escriptor que va fer servir una llengua vulgar per escriure obres de caràcter científic o filosòfic. La seva obra és molt extensa, però tota s'estructura perseguint un objectiu final, la defensa del cristianisme. Per aconseguir aquest propòsit, Ramon Llull va escriure des d'un tractat filosòfic fins a un llibre científic, passant per diverses obres narratives, en diferents estils i en diferents idiomes, perquè, a part d'escriure en català, Llull també escrivia en llatí, en occità i en àrab. Ramon Llull, considerat el creador de la prosa catalana, va néixer a Palma l'any 1232. Fins als 30 anys, Llull va dur una vida disbauxada i cortesana, va cultivar la poesia trobadoresca, es va casar i va tenir 2 fills. Però, segons va explicar ell mateix, després de tenir unes visions de Crist crucificat, va decidir dedicar la seva vida a la conversió d'infidels. Amb aquest objectiu, va voltar per tot el món per donar a conèixer la seva art, un sistema filosòfic desenvolupat per ell mateix amb la intenció de fer entendre i convèncer sobre l'existència de Déu i que va exposar en diferents obres seves com L'art abreujada de trobar veritat. Ell mateix va traduir molts dels seus llibres a l'àrab que va voler aprendre d'un esclau per poder predicar en terra musulmana. Llull va morir entre el 1315 i el 1316 i va deixar escrites moltes obres científiques, filosòfiques, literàries i fins i tot poètiques, com el Cant de Ramon o el llibre Lo Desconhort, on, tot i els esforços esmerçats al llarg de la seva vida, es plany del poc èxit que va obtenir el seu mètode. Tot i això,
Llull ha passat a la història no només per ser el primer autor que va escriure sobre ciència i filosofia en una llengua romànica, sinó també perquè es va considerar el creador del català literari. La narrativa de Ramon Llull és en realitat una forma de disfressar o de fer més amè el seu afany de conversió religiosa que persegueix en el lector. Però gràcies a això, ara podem tenir a les mans unes novel·les escrites en català fa més de 700 anys. Entre l'obra narrativa de Ramon Llull destaquem Blanquerna i el Fèlix, o Llibre de les Meravelles. El llibre d'abast de l'home de Blanquerna son fill, més conegut com Blanquerna, narra la vida de Blanquerna, un noi amb una vocació religiosa molt forta que abandona la família per passar pels diversos estats religiosos fins a arribar a ser papa, càrrec que abandona per dedicar-se a la contemplació. El Fèlix explica la història d'un noi que se'n va voltar món per veure les meravelles que Déu ha creat, excusa que permetia a l'autor parlar de Déu, de Crist, del cel, dels elements, dels animals, de l'infern, entre molts altres temes. A dins d'aquesta narració s'hi inclou el Llibre de les Bèsties, una al·legoria que va servir a l'autor per explicar com creia que s'havia d'organitzar el món, a partir d'una història on s'explicava com s'organitzava una comunitat animal. I feia una nit fosca i torbada, i ens férem a la mar a despit dels mariners. I en haver navegat 10 milles amb una mica d'oreig que teníem, feu una nit esplèndida, i bona mar i lluna clara. I en arribar al tercer dia, de bon matí, entre sol eixit i tèrcia, arribàrem a Port Tupí. I férem hissar la nostra senyera a totes les galeres i, trompes sonant, entràrem al port de la ciutat. Aquestes paraules que sonen tan grans i tan importants pertanyen al llibre dels Feits, del rei Jaume I. Van ser escrites al segle XIII i relaten la vida del rei Jaume I, en primera persona, tot i que és poc probable que les escrivís ell mateix. La crònica del rei Jaume I no és un cas únic, si bé és el primer d'aquest tipus d'obres a mig camí de la literatura i de la història. A partir d'aquesta, es van escriure en èpoques molt pròximes 4 grans cròniques que tenien un estil i una intenció molt semblants. Són el que anomenem les 4 grans cròniques. Les 4 grans cròniques són grans textos historiogràfics escrits en prosa que expliquen els fets esdevinguts en un període concret de la història, tot i que combinen constantment les fonts documentals verídiques i les llegendàries, perquè tenen una funció més propagandística que testimonial. Les 4 grans cròniques catalanes són la de Jaume I, el llibre d'en Rei en Pere, la crònica de Ramon Muntaner i la crònica de Pere el Cerimoniós. El llibre dels Feits, o crònica de Jaume I, es presenta com una autobiografia del rei Jaume I, tot i que també fa referència a alguns fets dels regnats anteriors. És molt probable que el rei no l'escrivís directament, sinó que dictés el text als seus ajudants, per la qual cosa hi ha mostres d'oralitat. Està escrita en primera persona i utilitza el plural majestàtic, cosa que presenta un rei pròxim que s'emociona quan perd algun dels seus companys o que demostra eufòria quan aconsegueix una victòria. El llibre del rei en Pere, escrit entre 1283 i 1286, és més conegut com a crònica de Bernat Desclot. Desclot era el tresorer reial i tenia accés a diversos documents que va utilitzar en la redacció de la crònica. Per tant, s'hi nota un distanciament professional, però alhora també s'hi entreveu una passió pel regnat de Pere II. Era un cronista informat i rigorós, i la crònica inclou des de la primera conquesta de Mallorca fins a la mort del rei Pere II. Partits de la ciutat de Barcelona anaren a un monestir de monjos negres, que és a Catalunya, i és lloc de gran devoció i on Déu ha fet molts miracles i virtuts a tothom. I aquell lloc s'anomena Santa Maria de Montserrat, i és un lloc força salvatge i agrest, entre grans muntanyes i envoltat de feres. Jo, Ramon Muntaner, nadiu de la vila de Peralada i ciutadà de València, és raó que doni moltes gràcies a Déu Nostre Senyor i la Verge Santa Maria
i a tota la cort celestial de la mercè que m'han fet. De molts perills he escapat. Així de 32 batalles de mar i de terra en què he estat, i de moltes presons i turments que en ma persona han estat donats a les guerres on he estat, i per moltes persecucions que he sofert. La crònica de Ramon Muntaner, començada el 1325, va prendre com a model la de Jaume I. L'autor, sovint des d'una visió llegendària, hi evocava records i emocions de la seva vida aventurera, perquè va ser testimoni de les expedicions de Roger de Flor i els almogàvers pel Mediterrani. La crònica més tardana, escrita entre 1383 i 1387, també segueix el model fixat per la de Jaume I, justament avantpassat de Pere el Cerimoniós. Però aquesta transcriu molts documents historiogràfics, per la qual cosa és molt més fidel a la realitat que l'anterior. Al llarg de 6 capítols, recrea diverses lluites, com la conquesta de Mallorca, una guerra amb genovesos i una altra amb castellans. El llibre del temps ens ha tornat a deixar el punt on hem deixat fa una estona la poesia, al segle XV, on també hi trobem les primeres grans novel·les. De fet, es considera el segle d'or de la literatura catalana, perquè, a part de l'obra d'Ausiàs Marc, que ja hem vist, també hi trobem dues de les grans novel·les més importants de la literatura catalana de sempre, el Curial e Güelfa i el Tirant lo Blanc. Curial e Güelfa i Tirant lo Blanc s'inclouen en el subgènere narratiu de les novel·les de cavalleries. Aquest tipus de novel·les són narracions extenses que parlen de la vida d'un cavaller. Els seus antecedents són els llibres de cavalleries, en què hi abundava la fantasia, com en el cicle que narra les aventures del rei Artús i els cavallers de la Taula Rodona. Amb tot, les novel·les cavalleresques són més realistes i els personatges, tot i ser molt forts, ja no són herois invencibles. De les novel·les de cavalleries se'n desprèn l'ideal de cavaller. Havia de ser un home instruït en lletres i hàbil amb les armes i havia de defensar els ideals de la cavalleria, és a dir, protegir la religió i els febles. La peculiaritat de Curial e Güelfa i Tirant lo Blanc dins d'aquest gènere es troba precisament en l'originalitat i en el fet que barregen diferents aspectes de la prosa medieval, com la novel·la sentimental, les aventures o la narració històrica. Doncs ara que coneixem el gènere, coneguem-ne les obres, perquè val la pena. Aquest llibre, que no se sap qui el va escriure, és el Curial e Güelfa, i ens explica en 3 parts la vida d'un jove, Curial, que és armat cavaller i que s'enamora de Güelfa, la germana del seu protector, el marquès de Montferrat. Com us podeu imaginar, l'amor de Güelfa no serà fàcil d'aconseguir, i Curial s'haurà d'enfrontar amb molts perills i moltes batalles. Haurà de defensar l'honor de dames, de recórrer països molt llunyans, de ser empresonat i de defensar-se de les acusacions falses que li fan perdre el favor del rei de França i de la seva estimada. Que com acaba la història? Doncs amb un final feliç, on el cavaller restableix el seu honor i aconsegueix l'amor de la dama. En voleu més? Doncs aquest encara és millor. Tirant lo Blanc és la novel·la escrita en català més important del segle XV. Es va publicar per primera vegada l'any 1490, tot i que es va escriure entre el 1460 i el 1468. Primer ho va fer el cavaller valencià Joanot Martorell i després Martí Joan de Galba la va revisar i completar. L'obra explica la història del cavaller Tirant, un cavaller bretó que participa en festes i combats a Anglaterra i que es converteix en cap de les forces armades que lluiten contra els turcs a diferents llocs d'Europa. Quan aconsegueix la victòria, és proclamat emperador de Constantinoble i poc després mor. Igual que en el cas del Curial, també hi ha una trama amorosa que protagonitzen Tirant i Carmesina, filla de l'emperador grec, i també s'hi barreja la ficció amb alguns episodis històrics. Els elements narratius més originals de Tirant lo Blanc són l'humor i la ironia que apareixen en alguns passatges, com també la descripció de la vida quotidiana medieval, que alhora ens permet descobrir un cavaller totalment humà, lluny dels herois sobrehumans que apareixen en els llibres de cavalleries.
Entre les diverses literatures en llengües romàniques, la literatura catalana medieval és una de les més importants. Però, malauradament, aquesta extraordinària qualitat i riquesa literària no tindran una continuïtat a l'alçada dels precedents. I per diversos motius, com ara la introducció del castellà en l'àmbit cortesà, a partir del segle XVI comença un procés de decadència que no se superarà fins al segle XIX amb l'arribada de la Renaixença. Però això ja és tota una altra història. Us l'explicaré el pròxim dia. Fins aviat. Abans d'acomiadar-nos, repassem alguns dels continguts que hem vist avui. Recordeu quins són els textos escrits en català més antics que es coneixen? A. Els poemes d'Ausiàs March. B. El Fòrum Iudicum i les homilies d'Organyà. C. El Tirant lo Blanc. D. La vida del trobador Guillem de Cabestany. La resposta correcta és la B. Els documents més antics escrits en català que s'han trobat són el recull de lleis anomenat Fòrum Iudicum i el recull de sermons religiosos coneguts com les homilies d'Organyà. Ramon Llull era filòsof i científic i es considera el pare de la prosa en català. Recordeu quines d'aquestes obres va escriure? Llibre d'Abaste de l'Home e de Blanquerna son fill, Curiale Güelfa, Llibres dels Feits, Fèlix o Llibre de les Meravelles. Les respostes correctes són la A, el Llibre d'Abaste de l'Home e de Blanquerna son fill, i la D, el Fèlix o Llibre de les Meravelles. La resposta B és incorrecta, perquè el Curiale Güelfa és una novel·la de cavalleries d'autor anònim i la C, el Llibre dels Feits, és una crònica atribuïda al rei Jaume I. Ausiàs March és un autor molt important per la literatura catalana perquè va introduir en català recursos propis de la literatura italiana. Va traduir les seves obres a l'àrab, al llatí i a l'occità. Va ser el primer autor que va escriure en català. Va renovar l'estil i les formes de la poesia i va abandonar els provençalismes. La resposta correcta és la D. Ausiàs March va ser l'autor que va abandonar la poesia trobadoresca i els provençalismes i va aportar una gran quantitat de lèxic i de recursos formals nous al català. Les altres respostes són incorrectes, perquè es refereixen a altres autors. La resposta A es refereix a Jordi de Sant Jordi, la B a Ramon Llull i la C als autors anònims del Fòrum Iudicum.